Bueno, primer de tot, agrair al Col·legi d'Arquitectes, a tota la gent de Rehabilita i a l'Associació Espanyola de Manteniment doncs la confiança per poder vindre aquí i compartir amb vosaltres la nostra experiència en aquest aspecte. Primer, no sé si coneixeu què és ISS. Jo penso que va bé que marqueu qui som perquè veieu per què diem les coses. Nosaltres som una empresa que prestem tots els serveis que poden haver-hi dintre d'un edifici d'oficines, d'un hospital, també industrial, els típics, de manteniment, càtering, seguretat, i tot això al final amb una capa de gestió, no?, que diem que és el Facility Manager. Tot això perquè el client es dediqui a l'activitat que s'ha de dedicar, o sigui, cadascuna de les persones que estan en un edifici es puguin dedicar al que han de fer, perquè tota la resta de serveis que necessita, nosaltres li hem de donar fet, no?, i no ha de preocupar-se d'això. I sempre amb un sentit d'alineament en els seus principis, no? Si estem treballant per un hospital, al final el que volem allà és la recuperació millor de tots els malalts que hi ha allà dintre, no? I això, aquest propòsit del client, ho hem de tindre molt, molt i molt clar. Bueno, no som petits, val? Estem a molts puestos. I una vegada que ja ens enquadreu i ja veieu que dintre del cicle de vida que abans hem anat veient, nosaltres estem, jo penso que afortunadament per nosaltres, a la part aquesta d'explotació, no?, de gaudir l'edifici. Durant el període de disseny i de construcció, al final el que fan és posar-se a les nostres mans unes instal·lacions, un edifici que amb la nostra presència dona vida. I això és important. Dona vida i tenim la típica part, diríem, de manteniment, on fem el manteniment dels actius. I per altra banda, en el que nosaltres ens hem d'enfocar també és en una millora de l'experiència d'ús dels usuaris. I aquí, en aquesta part, és en la que vull focalitzar, perquè diguem que l'altra banda és la més clàssica. I a més aquí entra el tema de l'IoT. Ja ha explicat el Joan què és l'IoT. Jo també portava un altre gadget, també temperatura, humitat, acceleròmetre. La gràcia d'això és que no necessita res, no necessita connectivitat. Quan es canvien les freqüències de la televisió que tant ens emprenya és per deixar banda perquè aquests equips puguin transmetre. I això ens dona la possibilitat de posar-ho a la finestra, així, enganxat, i veure quantes vegades s'obre i està clar. Això és un canvi de paradigma brutal. A més d'això, el món canvia, no? I de fet estem en un espai inspirador en aquest sentit, no?, de rehabilitació. Però també canvien aquestes tecnologies, també canvien el que demanen els usuaris. El Joan ens ho ha dit. Les noves generacions se m'escolta? Sí, valora molt l'entorn de treball. I nosaltres ens hem de preocupar de que estiguin ben cuidats, perquè això al final n'hi ha un concepte de que diguem, els departaments de recursos humans de les companyies valoren moltíssim que és la retenció del talent i també com interaccionen els usuaris dintre de l'edifici. Això també és molt important. En funció de l'espai que es crea, que això vosaltres ho sabeu molt bé, la interrelació de la gent canvia. O sigui, no és el mateix un lloc on tenim un lloc de treball i sempre estem a la mateixa taula i els veïns són els mateixos, que un espai on podem interactuar, perquè ara treballem aquí, després treballem a un altre lloc i podem, diríem, primar el que són treballs en equip. I això és una tendència també. També, a més, això és important en el sentit de que quan nosaltres estem en aquest moment de donar vida a l'edifici, ens trobem molt, molt, moltes vegades que hem de canviar l'ús en el que estava dissenyat d'un espai concret. I això també era un missatge que avui volia que no se'm quedés en el sentit de que hem d'utilitzar tota aquesta tecnologia per tindre aquesta flexibilitat també.
Al final, això en què es tradueix? Mira, nosaltres fem tres blocs. Una que és, diran, com ens ajuda això al nostre propi servei? Això què vol dir? Doncs que nosaltres ara fem el manteniment de on netegem els filtres d'una màquina quan estan bruts, no cada tres mesos, quan estan bruts. Netegem els asseos per un número d'usos, no 12 vegades al dia, perquè potser és massa o és massa poc. I aquesta és la part de servei. També la captura de dades com les vibracions, temperatures, pressions, ens fan veure com està l'actiu. I en funció d'això també apliquem unes polítiques de manteniment més dinàmiques que no abans. Perquè abans sempre anaven amb un concepte de planificació temporal fixa i ara es tracta de que això sigui dinàmic. Per altra banda, el que és el propi edifici. També el Joan ha parlat d'això. Monitoritzem l'ocupació de l'edifici i en funció d'això doncs, puguem fer les reserves de sales. A més, tenim més informació de com està utilitzant l'edifici i, per tant, de com podria millorar. Reduïm fins i tot els metres quadrats que necessita una activitat per poder anar endavant i una part molt important que és tot el que té a veure amb l'edifici sostenible, monitoritzar consums i que tot això ens doni peu a estalvis energètics. I per altra banda, el que nosaltres diem touch points, que això és el que interactuem amb l'usuari. Tot això, per una banda, ens dona potencial per estalviar costos, a la vegada doncs que augmentem l'experiència de l'usuari. I aquests són alguns prototips que nosaltres hem, a més ja es veu que són prototips perquè són molt lletjos, que hem anat instal·lant a les nostres oficines precisament per testejar això diríem, dintre amb els nostres equips que ens donen servei a nosaltres mateixos. Al final, els sensors no és una cosa nova. Aquest és un final de carrera de tota la vida. La diferència és aquesta. És que ara això no necessito gaire cap infraestructura per tindre això en el núvol i que això interactuï amb els nostres sistemes convencionals. Per veure quantes vegades s'obre la porta i en funció d'això netejar els banys més o menys, per veure l'ocupació d'edifici, perquè el senyor de seguretat prengui el botó i sapiguem que està bé i que ha fet la ronda, de temperatura exterior, de CO2, de que els paràmetres bàsics de les instal·lacions són correctes, les temperatures del primari de fred i de calor, vibracions, diferencial de pressió d'aire, vale, etc. No sé com anem de temps. Uau, anem bé. Llavors, aquí m'aturo una miqueta més perquè és un cas maco, en el sentit que a través de la monitorització dels espais d'edifici podem influir en aquests vectors que abans havíem explicat. Per una banda, ens assegurem que les sales de reunions estan a la temperatura i a l'humitat correcta. Ens assegurem, però a la vegada també, en funció de la planificació que tenim, el que aconseguim és jugar amb els rangs de temperatura. És a dir, si sabem que aquella sala no serà utilitzada durant el dia, ostres, no cal que si és estiu li posem el fred en la mateixa consigna que si estigués ocupada. I això al final són estalvis energètics. Per altra banda, el conèixer l'estat d'ocupació de l'edifici també ens fa poder redissenyar els serveis que estaven donant. Si hem tingut molta activitat a una planta, doncs segurament allà necessitarem més hores de tots els serveis que havíem de donar, vale? Doncs de restauració, de manteniment i sobretot de neteja. I per últim, el que també això ens aporta com a informació és anar al client i dir-li, mira, la teva activitat és aquesta. Tu tens una sèrie de sales, posar un exemple, de 6-10 persones i que sempre estan, diríem, amb un índex d'utilització molt elevat i al final l'utilitzen dues o tres persones. Potser el que hauries de fer és
algunes d'aquestes sales has de tallar pel mig i fer sales més petites. Vale? És només un petit exemple. Clar, tot això abans era possible també. La diferència és aquesta, és que ara això és molt més fàcil. Els costos estan caient, a més, totes aquestes tecnologies estan madurant i tenim l'oportunitat de fer-ho dintre d'uns estàndards. Tot això ens permet baixar els costos, augmentar l'experiència dels usuaris i jo com a tècnic moltes vegades tinc un error i és que em dedico a solucionar la part tècnica i ens oblidem com això li ensenyem als usuaris, com això ensenyem fins i tot als nostres propis equips que presten servei. Per això dintre de tot això és important i també ho volia compartir amb vosaltres que això es pugui vendre o es pugui explicar bé a totes les persones que han d'interactuar. Vale? Perquè si no ho poden veure com unes coses rares que ens fan treballar de manera diferent. Fins i tot quan van instal·lar aquests sensors per veure les apertures de porta en els quartos de bany, la gent va dir, esteu controlant el temps que triguem a anar a pixar? Home, no mai s'ha hagut passat pel cap que la gent podia pensar això, però la gent ho pensa. No? I, doncs, al final que hem de fer una feina didàctica i una feina didàctica amb un llenguatge planer per la gent. Llavors, bueno, els de màrqueting, que són uns caracs, van intentar que els sensors lletjos que jo poso doncs, siguin coses boniques i a més entrenadores pels usuaris. I anant ja a la darrera part de la ponència, també és important, i això penso que és una cosa que vosaltres heu pogut treure profit, en aquest això que nosaltres diem d'això dels touch points. Al final, i perdoneu si utilitzo moltes paraules angleses, però com l'empresa és global, ens foten molta cultura d'aquesta. Vale? Al final són els punts de contacte que té l'usuari amb l'edifici. I si et centres en això, el que aconseguiràs és això, que l'usuari doncs estigui més confortable. Això vol dir traçar, diríem, la vida típica o el camí típic que té un usuari des que entra a l'edifici fins que se'n va, pensar en quins moments està interactuant en l'edifici i com nosaltres li podem ajudar. I no m'estendré gaire, però bueno, un cas, per exemple, és mira, això de la cafeteria. Doncs, si nosaltres monitoritzem les cues que tenim a la cafeteria i a més ho veuen per l'APP, doncs tu pots dir, ostres, no baixo ara que està plena perquè n'hi ha cua, baixo mitja hora més tard a dinar. Ja està. Bueno, i aquesta és la darrera. Al final tot això només es pot portar a terme si n'hi ha una persona que es dediqui a fer tot això. No? I és que nosaltres ja diem al responsable de la gestió d'aquesta experiència de l'usuari que el que ha de fer és agafar totes aquestes eines que hem estat parlant, fer aquest exercici dintre d'un client i dissenyar aquesta experiència. Vale? I com som una empresa global, doncs va, li diem Workplace Experience Manager, que sempre queda molt millor que quan ho diem en castellà o en català. Vale? I bueno, molt agraït. No n'hi ha oportunitat de torn de preguntes, però bueno, aquest sóc jo. I si voleu enviar-me un e-mail, teniu qualsevol curiositat, bueno, doncs espero que pugueu donar profit i sigui una mica inspirador de totes aquestes coses que ha dit. Moltes gràcies.